Gonzalo Plata és el nou secretari general de Comissions Obreres del Vallès Oriental i el Maresme. Amb només 38 anys assumeix el càrrec amb una llarga experiència al sindicat i després de la dimissió d'Ovidi Huertas per problemes de salut. El nou secretari general ja ha explicat que comptarà amb la majoria de l'antic equip. El relleu s'ha produït en tan sols un mes. Plata serà el secretari general de Comissions Obreres com a mínim fins al proper congrés, que serà el 2016, i per saber quins són els reptes més immediats del sindicat, avui volem parlar amb el nou secretari general. Gonzalo Plata, bona nit. Bona nit. Primer de tot, quins seran aquests nous reptes com a nou secretari general? Bueno, la realitat és que nosaltres vam fer un congrés al novembre del que jo vaig ser partícip, amb la qual els objectius els vam marcar allà. Només hem substituït de moment una persona, però tenim una sèrie de reptes que volem impulsar, que ens interessen més per atendre'ns a la situació que estem actualment. Per una banda, tenim la voluntat de donar serveis específics als aturats, tant bon punt siguin afiliats com no. Volem col·laborar amb aquelles xarxes de suport, amb aquelles assemblees d'aturats que hi ha a la comarca, i tanmateix volem fer tota una bateria específica de serveis en la nostra organització. Per una altra banda, també ens interessa molt continuar la feina que hem iniciat amb els moviments socials, que vam iniciar en el darrer mandat. Creiem que la situació bé s'ho val. Comissions Obreres, encara que sigui la primera entitat social i sindical de la comarca, no pot anar sola pel món. Aleshores, hi ha molt bona feina que s'està fent des de l'ESPA, que s'està fent des de les assemblees d'aturats, que s'està fent des de les plataformes de la salut. Mollet i el Baix Vallès n'és un bon exemple. És excel·lent la feina que estan duent a terme i nosaltres volem participar i col·laborar. També ens preocupa la joventut, ens preocupa el fet que els joves, més de la meitat dels joves de Catalunya, de la nostra comarca, en conseqüència, no poden accedir al mercat laboral. Això significa que tampoc poden accedir a les garanties que els significa estar afiliats, i volem crear una nova via d'entrada, una nova porta als joves per poder fer interessant, si no estan actius al mercat laboral, la seva participació en el sindicat. La comunicació també n'és un bon objectiu. Pensem que hem de tenir parets de vidre, pensem que és molt important que estiguem molt a prop vostre. A més, és molt important la feina de divulgació i la feina d'explicar la feina que estem fent dia a dia. I també destacar que tenim un objectiu especial amb el local que tenim aquí a Mollet del Vallès, el sindicat. Volem dinamitzar l'activitat d'aquest local. Durant els darrers 4 anys ha estat Granollers, per dir-ho d'alguna manera, hem tingut una actitud més a la francesa, i ara volem anar a una actitud més a l'alemana, volem descentralitzar i volem activar el local de Mollet una miqueta més. Respecte al nombre d'aturats, aquesta és principalment la gran prioritat del sindicat, ajudar aquestes persones que estan a l'atur, tant si són afiliades com si no. Com s'ajuda amb aquestes persones? Oferint nous cursos? Com es dona suport a totes aquestes persones? Hi ha moltíssimes vies. Per començar, hi ha un tema sagnant, que és la xarxa de solidaritat. Hi ha moltíssima gent que s'està quedant sense prestació, i aquest 2013 és l'any on s'augmenta brutalment la gent que es quedarà sense prestació de desempleo. Això significa que no tenen ingressos, cap tipus d'ingressos. I davant l'actitud dels governs, en uns casos via ideològica, és a dir, per les mesures que estan prenent, i uns altres casos perquè no tenen possibilitats, ens estem trobant que no s'està atenent aquesta gent està quedant fora. Hem de recuperar velles i a la vegada fer noves fórmules, com és l'assistència solidària. El fet que la gent tingui un plat a taula, pugui pagar el rebut de la llum i no els facin fora de casa. Això és la base. A partir d'aquí, una vegada estàs aturat, necessites serveis com atenció psicològica. És a dir, durant molt temps ens han dit que ja havíem superat el temps del treball i que la gent ara està amb el temps d'oci. Ens han enganyat, i la realitat és que la gent es realitza al voltant de la feina. És un pal de paller de la nostra existència, amb la qual oferirem suport psicològic. També oferirem cursos de formació, de perfeccionament per tota aquella gent que vulgui fer un salt, un canvi de currículum, un canvi de professió. També volem ajudar aquells petits emprenedors, sempre des del concepte de l'economia solidària, de les cooperatives, que vulguin tirar endavant. I bé, és tota una sèrie de bateries de serveis que posarem en marxa molt en breu,
Doncs el sindicat fins ara havia entès que la seva actitud estava en el lloc de feina, a les empreses, i ens hem donat compte de que aquesta crisi ha expulsat gent fora del sistema econòmic que dubtosament puguin tornar-se a integrar, a no ser que creem noves vies d'ingrés. I això ens significa que hem de fer un canvi de model fins i tot sindical. Aquestes són les prioritats, per tant, com creu que es notarà el fet de que vostè assumeixi la Secretaria General en substitució d'Ovidi Huertas? En què creu que es notarà? Home, com a mínim espero que es noti en fer-ho com a mínim tan bé com ho ha fet l'Ovidi. És a dir, és fonamental que no decaigui. Per una altra banda, s'ha de notar en alguna nova fórmula, per un tema d'edat, per un tema de canvi generacional, en un canvi de discurs, en un canvi de fórmules d'actuació, però poca cosa més enllà. El sindicat és poc presidencialista, havia estat presidencialista, però Comissions Obreres és un sindicat on hi ha federacions, on hi ha sectors i on hi ha moltíssima gent, amb la qual cosa no pots tenir una actitud presidencialista, sinó cooperativista, comuna, i la meva direcció pretenc i vull i desitjo que sigui el màxim de transversal possible i el màxim de cooperativa amb tothom del sindicat que tingui ganes de treballar. I una dada destacada és que pràcticament mantindrà l'equip que hi havia doncs, fins ara al seu costat, en aquesta nova direcció, que precisament es presentarà d'aquí poc. Per Sant Jordi està previst aprovar-se aquesta nova Junta. Pretenem fer al voltant de la data de Sant Jordi un nou Consell Territorial per escollir 4 petits canvis que volem fer i incorporar alguna persona més en l'equip, precisament per això, per dotar-nos tant per una banda d'un tema de paritat, és a dir, assegurar-nos que tenim tantes dones, poder més dones com hi haurà en aquesta direcció, encara està per tancar, i per una altra banda per poder tenir un ample espectre d'edats, de diferents visions i de diferents visions també territorials. Som un territori immens, Vallès Oriental i Maresme de punta a punta van 150 quilòmetres i hem de tenir totes les realitats, tots els sectors, tots els pensaments i sensibilitats del sindicat actuant, treballant, fent pinya. Seguirem aquestes accions que facin des del sindicat des de Vallès Visió. Gonzalo Plata, nou secretari general de Comissions Obreres, moltes gràcies per haver vingut aquí. Gràcies a vosaltres.